Tenim un orgullo, jo sóc un negre proxeneta i tu ets la meva... Bueno, Perdona, jo sóc una negra lliure i independent, vale? XD. Vale, tranquil, Quim. És veritat. Ara s'ho mira un anglès i ens fot una bomba així en plan... XD. En plan Ho terroristes, perquè dic proxeneta. estàs Bueno, és igual, gravant, ho ve de que Quim? dit. Quim, ho estàs En gravant? Quim... En Quim és un pro gamer. És un pro gamer. Buah, només. Vale. 1,9 gigas. Que El bonita. meu... El meu... Penja un 4K, que el meu ordinador no suporta el 4K de YouTube. És com... El teu ordinador peta si ho intenta. Ja ho he intentat i se me laga el vídeo, és a dir, he de fer el 4K. Sí, i és molt penós. Has de ser Buah. genial per tindre això. Us està carregant perquè a mi encara m'està carregant. Sí, mira, ja està. Oh yeah, bitches. Hòstia, que guapo el cotxe. Massa Jesús llesta. muerto. Macons Paso de anar mal, eh, Carlos. Beach. Jordi és... En Jordi és potent, pot anar sense botiquín. Jordi, encens. Espera't, que m'estic quedant sord ara mateix. Ara quan em Ah, deixin de vale. disparar baixaré el volum. Ah, jo el tinc super al mínim. Jo el tinc Veure. bé. Ah, que viene. Sí, però estan divertides. Jordi, where are you? Vale, ja està. He Venga, tornat al dale, món dels muy. vius. Què me dèieu? Que sentia que dient alguna cosa de Jordi, però Hunter. no m'empanava. ¿Qué collons? ¿Me ha pillat una smoker y un Hunter? XD. Me está facundando, o sea. ¿Qué ha sido todo gracioso? Sí. Jordi, me A mi no em cremo, es miris, a eh? Jo dir. t'he salvat. Ya Vull verás, intentar tío, ya ajudar. verás. Es a dir. Tu ja veuràs, Jordi. Espera't un moment a que tregui Perdona, jo una no... witch. Ah, Jo és no... molt estic greu. escoltant algun... What the Som un fuck? rosegra, xaval. Joaquim, vine cap aquí. Yeah. Marc, em llaparàs el prepuci. Oh, guitarra. Munició A explosiva. veure. Ai, Joaquim, Oh, no ai, m'entens. Era incendiària. un molotov. Era Incendiària, un... incendiària, m'he Incendiària, equivocat. incendiària. He tirat el meu botic. Ah, no, si no tenia botiquí. És una Magnum? Ah, és una Desiree? Ah, no. Una puta Glock. Així és com diuen els pros. Glock. Que Oiga, bro. Jordis. Ardet, hijos de puta. Sí, m'agraden disparis. En No, Jordi és merda, també en plan Joaquín. Rambo. Giro Iu. fuego. Gràcies. Peter. Toma, No, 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 mort. no, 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 no. Una Sí, pregunta, no, molt Quim, ràpid. vols que fiqui l'himne de Rússia per si ens mira algun rus? No, Ai, no. gràcies. Què vols que em digui un rus, Així. això? No ho sé, però l'himne de Rússia motiva molt. Oh, sí, G3. Ah, no, Franco. M'estan fecundant Sí! sense permís. Merda, estic a punt de morir. ¿Me lo dices o me lo cuentas? Ui, un cotxe amb No, alarma. problema. Anem-ho que divertit. Píldores. Molt bé, Joaquim! Molt bé! Molt bé! Because I can. Saps a qui donaran pel cul massivament? Holy fuck! Ha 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 ha.
No sé si voy a ir a Marco, me están haciendo un bucaque zombie. Ui, Joaquim, t'estan disparant. En Jordi, en en Marc li estan fent un gangbang. Equipe. Joaquim, no. Joaquim, tinc una motosserra, si això els hi faria una eix. Bueno, els està fent la depilació láser. Deixa d'estar. Sí, la brasileña. Anda, ja sembla que aquí no hi ha sudadors, en sèrie, com a l'altre. Com el Killing Floor. Què fas, tu? Què fas? Què fas? És un cabron, Quim. Saps què m'ha fet el Killing Floor, en Jordi? Pues el cabron, jo estava comprant en el mercader, que és un plan arma, en plan comprador d'armes, i el cabron m'assolta a la porta i me deixa tancat amb un centenar de zombis a darrere. Què collons? Marc... intentes trolejar el vídeo? Perquè pel que veig... Oh, tank, tank, adéu, adéu, Quim, vagi bé. Oh my god. Què collons? Mare, no t'he put... No, t'ho juro que no he sigut jo. T'ho juro que no he sigut jo. Amb dos n'hi havia suficients. Amb dos n'hi havia suficients. Tio, tio. Mare, que això és de cabrons. Vale. Com es fa per expulsar la gent? Primera vegada... La veritat és la primera vegada que veig que es pugui expulsar. Es pot fer, m'ho diré. A veure, Marc, ensenya-me'n. Oh, que bonica. Aquesta pàgina em sona. Diuen que hi ha coses molt maques. Vale, vale, ja està, ja està. Deixa de sabotejar, va. Vale, vale, ja està, ja està. Aviso, no sé la campanya amb armes cuerpo a cuerpo, vale? Per això reinicia. A veure, com dir-t'ho? Mala pena. Que vaig picant en un botiquín. Ah, vale, no vols el logro. A veure... Estic escoltant un zombi especial. Us podeu matar, sisplau, estic picant un botiquín? A sobre tens... Joqui! Sí, la Marc, Joqui! Quim? Estic quedant amb el botiquín. Estàs enfadat? Smoker, Smoker! Que algú vingui, Smoker! Voy, estic a prop. Ah, o sigui que un smoker t'està fecundant, Marc? Cuéntamelos. Biodegasolina, píldores... Interessant. On sou? Marc, amazing, tell me more. Sí, en Jordi, holy shit. M'estan fent un gangbang. No, no, prometo no disparar-los. Deixa'm agafar el rifle de caça. A veure què era, el cotxe... Tinc que disparar el cotxe que fa pampallugues, no? Sí. Que viene. Holy shit. Merda. Oh, que bonic, acabo d'escoltar. Sí, ho intento, m'està... Un smoker em vol fer un conolíngulos. Algú m'ajuda? Algú m'ajuda? Estic morint. Vaig, un moment, que estic tancat al vàter. Joaquim... Bueno, ja estàs. No volies que et fessin... com mori... Oh my god. ...tancat a l'armari, m'emprenyaré molt, Joaquim, que tu et va al vàter, que ho sabem. Hola, Marc. A veure, vine. Tinc que dir-te alguna cosa. Marc! Oh, molotov! Aquí que es mata molotov. A veure, deixa'm acordar-me. Sí, en Marc és bastant retard, no ho tinguis en compte. With love, Marc? With love, però... Sí, with love, clar, tio, sense love no seria guai. Hi ha adrenalina aquí, si algú necessita. No, sóc un machote. Sóc un machote. Marc, vine amb mi. Jo no t'estic buidant un calibre 50. Bueno, no, això deu ser un 22, però... Anda, munició... A veure, de què és? Bueno, és igual. Mira, explosiva. Explosiva.
Hi ha bales explosives, per si t'interessa, Joaquim. No, no, no. Maybe no. Que viene, un fecundón. Que viene. Ya está. He acabat amb ell. Ui, un joqui. En Marc la pi... L'ha pillat un joc, ell, en Marc. Oh, quina pena. Ah. Per ajupir-se. Així? Sí, amb control. Ai, el volia... Volia fer com el Call of Duty, així, en plan violació. Que pro. Oh, una Uzi, una Uzi. I'm the fucking Russo. Jo. Este... Ah, vale, witch, witch. Witch a one, witch a one. Marc, vine l'estic escoltant. Marc, m'han dit que si li fots un catenazo a la cara, la witch és mort. Tu vaig a jo. A veure, fot-li un catenazo a la cara. La qüestió és fot-li el catenazo. Holy shit! Aquí sé. Que vienen, que vienen. Que vienen. Ja ho sé. Bukake, bukake. Hòstia, Hunter. M'està fecundant el Hunter. Bukake. Quim, darrere teu. Quim, darrere teu. M'està matant. Vale, estic mort. Thanks. A veure, que... M'heu de tractar com una senyora. No pot ser que hi hagin babosos aquí restregant-se contra mi. Marc, hora! Hora! Si em rebus amb molt respecte, deu m'entrar per mi. Ui, Joaquim, què t'ha passat? Oh, oh! Ah, vale. He escoltat una merda. Jordi, darrere, dispara, dispara. Vaig. Jordi, dispara. En Jordi ha matat el Charger i un pene, permeta'm que t'ho digui. Perdona, que l'he rebentat a francazos. La meva Uzi russa almenys li han impactat 50 vegades. Oh, pues ok, però... Aviam, qui ho té pitjor? Jordi, em passes unes píldores o algo? No tinc píldores, però veig que tu estàs pitjor que en Marc, o sigui, que et dono el botiquín. Pia. Sí, m'hauries de donar un botiquín. Gràcies. Déu nostre senyor, tu pare. Donaria en Marc, però veig que tu estàs més patat. Sí, gràcies, gràcies. Oh, puta. Puta, corre. Corre, que estem al costat del refugi. Corre, corre. Deixa'm tirar una bomba casera. No, Marc. No, Marc. Marc bonic. Què? Què? La podem obrir des de fora? És que el Marc és sempre... Sempre té que haver-hi un... M'està venint un joc, m'està fecundant la cara. Hòstia puta. Vaig a tirar molt a top, eh? Tira'l, que hi ha una gorda. What the hell? Entrem. Corre, Marc, corre. En Jordi ha matat l'Splitter. XD. Shit.